Periscopi. Le magazine 100% catalan. Si us dic que és d'aquelles bestioles que tothom odia, que són bitxos petitets que ens ataquen de dia i de nit, i ara Espera, que el Luis dirà Sebastià. ens ataquen de dia i de nit, ara des de la primavera, gairebé fins a la tardor. Ens parla avui, Paula, dels mosquits. Els nostres pitjors enemics, que si a l'estiu ens adormim amb la finestra oberta, ens arrisquem despertar-nos l'endemà en ple de picades. I doncs, veieu, potser sou com jo, que els mosquits no em piquen. Això passa. Els mosquits no te piquen? Tu tampoc? Sí que em piquen. I tu no te piquen? No, no me piquen. I això com ho expliques? A veure, s'ha de saber que els mosquits són atrets per l'olor de suor, per el perfum, doncs si portem perfum o no, la quantitat de CO2 que expirem i algunes bactèries que tenim a la pell. Oh. Potser vol dir que jo no suo gaire. Quan no fots per ell. No, és perquè sóc molt neta. Oh. Doncs a veure si sabeu quin és el lloc del departament on hi havia més mosquits. A la platja, jo diria. Jo diria... Els recs, no? La Potser. Salanca, L'estany. potser... Sí, bàsicament al litoral amb els estanys. I doncs s'ha de saber que abans del 1960 la costa era totalment diferent. Era molt salvatge i tot eren aiguamolls. I doncs abans a Canet i Sant Cebrià hi havia barraques de fusta construïdes a sobre de les dunes que no tenien ni aigua ni electricitat i estava tot ple de mosquits. I llavors van construir ports, cases, carreteres i altres infraestructures per fer venir turistes. I al mateix moment va començar una lluita massiva contra els mosquits a base d'insecticides molt tòxics. I des de llavors s'han de controlar les poblacions de mosquits cada any i hem fet molts progressos perquè ara és una lluita biològica. Això què significa? Lluitar biològicament contra els mosquits? Sí, doncs vol dir que ara s'utilitza una bactèria que es diu, atenció a les orelles, le Bacillus thuringiensis israelensis. Torna-hi, aviam. El Bacillus thuringiensis israelensis, dit BTI. Es pot dir BTI, va més de pressa. Sí, el BTI, doncs. Exactament. Doncs la difuminen directament dins de les aigües estagnants per tal que les larves de mosquits se la mengin. I llavors es moren. I doncs és un tractament específic pels mosquits, ja que se suposa que no és tòxic per tota la resta de l'ecosistema. I llavors, a casa nostra hi ha maneres de lluitar contra aquests terribles animals? Doncs la primera cosa i la més important és d'evitar les aigües estagnants. I la veritat és que moltes solucions miracles que ens volen vendre no funcionen. Això has dit. Doncs això em sap greu per als que es fan picar, però... Doncs el millor són les solucions bàsiques, com posar mosquiteres, tancar les finestres al vespre o fer aire amb un ventilador. I dutxar-se molt també funciona. Doncs una última cosa abans d'acabar és que no cal maleir massa aquests animals, perquè els mosquits tenen un rol important per l'ecosistema. Doncs quan són larves són menjat per peixos i s'alimenten de matèries orgàniques, per tant, això contribueix a guardar l'aigua neta. I quan són adults, són principalment els ocells que se'l mengen. I doncs, com tots els éssers vius, els mosquits tenen una utilitat. Tenen una utilitat, qui l'hauria dit, maleïda bestiola.